Com ja és tradició, aquest dissabte va tornar la Fira de la Tardor a Sant Pol de Mar. És la 7a vegada que se celebra enguany amb 34 parades, a diferència de la 30a de l'any passat. Principalment el que fem és coses per nens, de nadons des de naixement fins a 7 anyets o 8. Fem des de ninos, complements, robeta, tot és de cotó, sigui llana o sigui roba, tot és cotó. A part de les parades de productes artesans i de proximitat, hi havia demostracions d'oficis i activitats pels més petits, inflables, tallers de contacontes, de maquillatge de tardor i de panellets. L'espectacle Miss Umbrella va recórrer la fira i va portar alegria als més petits. A més, els alumnes de 6è de l'Escola Sant Pau van vendre castanyes, moniatos i xocolata boníssima per pagar-se el viatge de fi de curs. Hola, som de l'Escola Sant Pau, venim de Sant Pol de Mar i venem xocolata de seta, sucs, aigües, magranes, pelades, xips, castanyes i moniatos calents. També les parades van oferir tastar els seus productes. Per exemple, el celler, tal com Raja, va fer un tast dels seus vins. L'oferta era variada i tenia propostes tant pels més petits com pels més grans. Hem comprat als alumnes de 6è els seus moniatos i les seves magranes i segurament comprarem algun fuet o alguna sacallona o alguna cosa així. La Fira de la Tardor és un moment ideal pels més grans com també pels més petits perquè passin una bona estona i comprar i tastar productes de temporada i de primera qualitat a Sant Pol de Mar.